Però vamos, molt, jo estic molt content, molt il·lusionat, i jo crec que falta algun xor més per vindre i fer alguna cosa, però tenim un bon equip, bona gent. A mi m'ha encantat que dos que han fet el gol són dos sub-19, i és el número 12 que li diuen Rodri també, i l'altre, fins tot. Jo crec que va estar content i orgullosos de que tenim un bon equip i el que ve darrere també és bo.